Hola Marina, bon dia. Hola, bon dia. Quin és el plan per avui? Bé, doncs ara se n'anem cap a les Corts, tenim primer reunió en alguns diputats i diputades del grup d'Esquerra Unida i després n'hi ha junta de síndics, junta de portaveus, que a la qual jo també he d'assistir avui. Després tindrem alguna que altra reunió i per la vespre n'hi ha comissió d'obres públiques i infraestructures, de la qual jo soc portaveu d'Esquerra Unida i per tant doncs, també he d'anar. Com vas normalment a les Corts? Bueno, pues vinc sempre en tren, jo visc al Grau de Castelló, agafo el cotxe des de ma casa fins a l'estació de trens de Castelló, deixo el cotxe, vinc en tren i després vaig caminant fins a les Corts, perquè bueno, jo crec que n'hi ha que utilitzar el transport públic, aquells que podem i que tenim aquesta possibilitat de tindre un tren per a vindre a València, en primer lloc perquè contamina menys, però també en aquests moments el preu de la gasolina està tan car que jo crec que és molt millor vindre en transport públic. Bueno, en aquests moments, des d'Esquerra Unida, intentem dur a les Corts totes les reivindicacions que estan al carrer, les reivindicacions dels joves que estan a l'atur, de les persones que estan sent desnonades de sa casa pels bancs perquè no poden pagar la hipoteca, de les persones que estan a l'atur, de les dones que estan patint violència de gènere. És a dir, intentem representar totes aquestes lluites que estan al carrer i dur-les al Parlament. I, a més, estic en les comissions de sanitat, estic també en la comissió d'infraestructures i obres públiques i estic en la comissió de drets humans i també en la comissió de política lingüística. Aquestes dues comissions són dues comissions que el Partit Popular vol carregar-se, vol que desapareixin, però per a nosaltres són molt importants. Bé, doncs així tenim el grup d'Esquerra Unida. Anem cap a dins perquè tinc ara una reunió amb diputats i diputades del grup per a organitzar la junta de síndics i per a mirar la premsa, els temes d'actualitat. Bon dia, què tal, com estem? Bé. Bon dia. Hola, Ignacio, bon dia. Molt bé. Bueno, així en aquestes taules és on estem els diputats, allà estan Marga i Ignacio, que són els portaveus, així estem la resta. I allà fora doncs, bueno, estan els administratius i la coordinadora del grup. Bé, jo i també la resta de companys i companyes d'Esquerra Unida fem molt d'ús de les xarxes socials perquè pensem que és un bon sistema per a donar difusió a les nostres activitats, a el que fem com a diputats i diputades, però també a el que fa l'organització, també a les mobilitzacions en les que participem o els actes públics que organitzem com a Esquerra Unida. Tot això ho pensem en Facebook, en els blogs, en Twitter, és a dir, utilitzem prou les xarxes socials. I què tenim ara? Bé, doncs ara és la junta de síndics, la junta de portaveus de les Corts Valencianes, que normalment va la nostra síndica, Marga Sanz, però avui hem fet un canvi perquè, bueno, per un tema d'agenda i tal. Anem. Pues ja hem acabat la junta de síndics i ara anem a fer una roda de premsa per a explicar què és el que ha passat en aquesta junta de síndics i per a parlar també un poc de temes d'actualitat.
va acabar la roda de premsa y vos ensenyé el nou escó. La veritat és que les corts sorprenen un poc al principi, no és un espai excessivament còmode, no? En aquesta majoria absoluta del Partit Popular. Per tant, pues, bueno, la sensació d'estar sempre pegant-se cabotades contra la paret la vam tindre des del primer dia. No? Però bueno, també és cert que aquest espai ens permetís dur així a la cambra tota una sèrie de denúncies polítiques i ser també pues, un poc l'altaveu de determinats moviments socials i per tant bueno, pues, també crec que se fa una bona tasca en aquest sentit, malgrat la majoria absoluta del Partit Popular. Bueno, un dels primers temes va ser vaig parlar sobre la República, no? Després també vaig parlar, fer moltes intervencions en defensa de la sanitat pública valenciana i aquestes van ser de les primeres. Hem parlat també sobre corrupció, denunciant corrupció en el País Valencià. Hem parlat molt també sobre la nostra llengua, sobre el valencià, sobre qüestions d'obres públiques, d'infraestructures. Bueno, la veritat és que... Però bueno, sí, el primer tema concretament crec que va ser sobre la República. I com vas decidir entrar en política? Bé, bueno, jo la veritat és que des de ben joveneta, des que estava en l'institut, he estat sempre implicada en les mobilitzacions i les reivindicacions i bueno, quan tenia 18 anys me vaig afiliar a Izquierda Unida, Esquerra Unida i al Partit Comunista i a partir d'ahí, pues, bueno, ara és una etapa de la meva militància en la que estic en la institució, però evidentment jo estic en política des que tinc ús de raó, no? Bé, doncs ara anem a la Diputació de València, que està així al costat de les Corts Valencianes, que tinc una reunió amb Rosa Pérez, que és la diputada provincial d'Esquerra Unida, i amb un membre de la Comissió d'Ajuda a Refugiats, perquè volem tindre una reunió amb ells perquè ens conten com està la situació, sobretot del centre d'internament per a estrangers de València, de Zapadores, que és un centre on duen a les persones migrants sense papers que són detingudes simplement perquè no tenen papers, cosa que nosaltres estem denunciant des de fa molt de temps. Eres una de les diputades més joves. Se nota aquesta diferència d'edat amb altres diputats? Sí, clar que es nota. No? De totes maneres, jo sempre penso que les diferències tampoc és una qüestió d'edat fonamentalment. No? També hi ha altres tipus de diferències. Jo noto més diferència amb la gent major del Partit Popular que amb la gent major d'Esquerra Unida, no? Per exemple. Però sí que hi ha aquesta diferència. I crec que és molt important que la gent jove també tinguem veu a les Corts Valencianes, que siguin protagonistes també de la política valenciana i per tant crec que la resta de partits també haurien d'apostar per gent jove a les institucions. Bueno, jo suposo que un poquet com tots, no? Que em falta tindre més temps lliure i poder gaudir més de l'oci amb els amics, amb la família, anar més al cinema, anar més de concerts. Jo abans anava molt de concerts i de festivals, doncs, bueno, ara cada vegada menys. Però, bueno, encara així, jo crec que no ens podem queixar. Heu acabat la reunió? Sí, hem acabat molt bé la reunió i ara se n'anem a dinar. Ha vingut un company d'Alacant, Víctor, està Rosa, que també ve a dinar, i estem esperant a la diputada de les Corts, a Esther, i se n'anem a dinar. Què és allò més gratificant de la tasca de diputada? Bé, pues, hi ha poques coses gratificants, però el més gratificant, sense dubte, és el poder tindre la possibilitat d'explicar en les Corts quina és la postura d'Esquerra Unida sobre els diferents temes que ens preocupen. El més gratificant també és el poder portar iniciatives nostres al ple de les Corts Valencianes. I després una altra cosa que també és molt, molt gratificant és quan, per exemple, tenim contacte amb diferents plataformes, amb diferents moviments, o amb associacions, amb ONGs, i també quan tenim... Bueno, jo, per exemple, soc diputada per Castelló i me reunís moltes voltes amb els col·lectius d'Esquerra Unida
pues de la Vall d'Uixó, de Benicàssim, de l'Alcora, de Castelló Ciutat, de, bueno, dels pobles de les comarques del nord. Ara per la vesprada, què tenim? Pues tenim la Comissió d'Obres Públiques i Infraestructures, que ve la consellera Bonits per a compareixer, i anem a parlar de temes tan interessants com els expedients de regulació d'ocupació en les empreses públiques, en Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, en Baessa o en l'Agència Valenciana de Mobilitat, i anem a parlar també de l'accident de metro de València. Aquesta comissió sempre ens asseiem així, allà se senten els diputats i diputades del Partit Popular, així el Compromís, així el Partit Socialista i nosaltres, Esquerra Unida, sempre en aquesta posició. Per avui? Sí, hem acabat ja la comissió, ja s'ha acabat el dia en les Corts Valencianes i ara, bueno, vaig agafar el tren i cap a Castelló, cap a casa. Que demà continua la tasca. Sí, a més demà tenim un ple de pressupostos i serà també un dia llarg. Gràcies. Gràcies, adéu.